Vamos a centrar-nos a la classe de rap, ja estic preparat i amb el cap mentalitzat. Quina és la seva Són els nins i nines del taller de rap en català organitzat per l'Escola Municipal de Mallorquí. Uns cursos que cerquen principalment difondre la llengua als diferents col·lectius i mostrar que qualsevol tipus d'expressió musical i artística es pot fer en català. La iniciativa està dirigida per a nens d'entre 10 i 14 anys i l'objectiu és acostar-los a aquest estil musical i també l'ensenyament a través dels valors. Uns tallers impartits pel raper Rafael Sastre Swing, membre de la banda Rap Rural. Sempre hem volgut arribar als diferents col·lectius i poder arribar a totes les inquietuds i necessitats que trobam. Què passa? Que hi ha unes franges d'edat, com per exemple aquesta d'aquests nens que fan el taller de rap, ara a l'escola, que tenen entre 10 i 14 anys, que pensant que és molt important que entenguin que qualsevol manifestació i expressió cultural, artística, musical, la poden fer en la seva llengua pròpia. La poesia sempre s'ha tractat de donar-li voltes en el pensament i el hip-hop no és més que moviment de consciència i conscienciar en la comunitat i en el poble i que se sentin identificats en les teves lletres, no només fer coses banals i per vendre, no?